Després d'Auschwitz ja no és possible escriure poesia. La reflexió correspon al filòsof alemany d'origen jueu Theodor Adorno, un dels pares de l'escola de Frankfurt. Òbviament s'equivocava. Hi ha moltes obres que ho demostren, però el que li va faltar a Adorno va ser l'afegitó com abans. No és possible escriure poesia com abans d'Auschwitz. A Auschwitz es va organitzar amb total precisió l'assassinat industrial d'uns 2 milions de persones, més de la meitat de les quals eren jueves. Tots els estaments de la societat alemanya hi estaven implicats, tots amb un objectiu comú: preservar la puresa de la raça ària. Així es va arribar a l'Holocaust, paraula d'origen grec que significa sacrifici pel foc. Però l'horror d'Auschwitz no radica en tot l'aparell logístic, en la presa de decisions, en la complexitat de la xarxa de camps de concentració. El veritable horror es fonamenta en la burocràcia i en la societat que donava suport al genocidi. El nonagenari casanazis, Simon Wiesenthal, assegura que l'encarregat de posar en marxa la màquina assassina nazi, Adolf Eichmann, no era una mala persona. Era simplement un esglaó, determinant, però només un esglaó d'una part de tota la infraestructura. No és d'estranyar que durant el judici a Jerusalem, Eichmann digués sense escarafalls que matar 100 persones és una tragèdia, però eliminar-ne 100.000 forma part de l'estadística. A més, els jueus van sucumbir opositors polítics, gitanos, testimonis de Jehovà i homosexuals, entre altres col·lectius. Però la humanitat no sembla haver après la lliçó si recordem el Gulag soviètic, els camps de treball de Pol Pot, el genocidi de Ruanda o la massacre de Srebrenica.